Com esteu? La previsió del temps encapçalada aquest dimarts per un episodi de fort vent de ponent que es notarà sobretot a mesura que vagi avançant la jornada i que serà bastant extens en moltes comarques, no només a l'Empordà i a l'Ebre, on a les ventades hi són més habituals. Esperem cops de vent que puguin arribar a superar els 70 km per hora en moltes comarques del centre i sud de Catalunya, també en sectors de les Balears, especialment a última hora, de cara al vespre, primeres hores de la nit, és quan ha de bufar més fort aquest vent que pot arribar a bufar amb cops de més de 100 km per hora en punts alts del prelitoral. A part d'això, temperatures aquesta setmana que seran molt diferents segons el dia. Per exemple, aquest dimarts les esperem més altes encara, ambient molt càlid per l'època, però dimecres baixaran de forma bastant clara en molts indrets i dijous i divendres tornarien a pujar altre cop. Aquest dimarts hi haurà el pas d'un front que deixarà algunes nevades al Pirineu Occidental, dimecres fins i tot algunes gotes podrien escapar-se en altres comarques del nord de Catalunya. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les vostres fotos.